seria un dels avantatges doncs, que trobaria el fet de que sortís una nova junta, vull dir, seria un dels, una de les, dels punts forts, diríem, d'aquesta nova junta, potser? Sí, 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 crec que això és un dels punts molt importants, bueno, d'importants hi ha tots, perquè el funcionament de la junta, el funcionament de cara a l'exterior, de cara a l'Ajuntament, de cara al poble, doncs hi ha d'haver-hi doncs, molta dedicació i una certa cura. Però, a pesar d'això, el que té molta importància és que hi hagi gent jove que vulgui conèixer... És que, mira, és una manera de fer cultura, una manera de fer cultura molt especial, perquè fas cultura d'una manera sempre fent festes, que és molt important, perquè se la passen molt bé i al mateix temps el que vol, que no tothom ho aprofita prou, el que vol pot tenir molta experiència, sobretot el que és de Catalunya, perquè vas seguint els pobles i a cada poble té una manera diferent de poder de fer les coses. O sigui, les festes, tu ja, aquest jove, ja ho coneixes, cada poble té la seva, el seu sistema, la seva manera, i cada, de cada poble pots aprendre. I a més, doncs, sempre es mouen dintre doncs, de gent que estan amb entitats, que estan molt amb la cultura, estan amb regidors, estan amb, doncs, amb els batlles de, o alcaldes o alcaldesses del poble. Vull dir que sempre es mouen amb un nivell cultural doncs, molt maco, força elevat. I bueno, crec que el que vol aprendre té ocasió per fer-ho. I llavors, a banda de tot això que ens ha dit d'agafar una mica tota la gent jove, a nivell d'entitat, què li demanaria el nou relleu, si hi fos? Una mica difícil. Sí. Una mica difícil perquè de consells no estic en moment de poder donar consells, perquè si els sapigués, els hauria posat en, a la marxa, en pràctica, no? Aleshores, jo crec que no hi ha cap sistema que estigui establert per poder fer funcionar, sinó que de vegades el més significant és el que t'ajuda a convèncer les persones perquè puguin estar representant el poble. M'entens? O sigui, sí. Almenys despertar-los l'entusiasme de poder-se presentar. Vull dir que, no ho sé, és una mica difícil. Vull dir, poder aconsellar, no puc aconsellar a ningú perquè si ho sapigués fer-ho bé, t'asseguro que ho hauria fet. Vull dir que no sé, no, s'ha fet tot el que hem fet, amb tota la bona intenció, tot és millorable. Està bé, no? Llavors també parlar una mica de si en vista del panorama actual, si vostè doncs, confia en que l'any vinent sí que finalment hi hagi pubilles, tal i com ho veu tot, considera que tindrem hereu i pubilla 2011? Això és el que a mi m'agradaria. Estic desitjant que sigui així. No puc assegurar-ho perquè no hi ha hagut ningú que s'hagi manifestat plenament de dir jo ho agafo. Sí que n'hi ha que diuen que poder, que sí, que s'ho estan pensant, però no tinc cap que sigui ja, per tant, el meu desig és que sigui, sí que sí, però no ho puc pas preveure si serà o no serà. No puc saber-ho. Llavors, doncs, bueno, l'Ajuntament, precisament, per part de la Junta de Govern, o sigui, principalment la senyora alcaldessa, estaria encantadíssima de que això continués. Jo m'agradaria que el seu desig fos doncs, que ella el que desitja fos així, però no sé, perquè nosaltres hem ampliat tot el que hem pogut per convèncer la gent perquè ho agafessin. Però l'un té feina, l'altre plega tard, l'altre li sembla que els caps de setmana està ocupat, alguns caps de setmana no són pas tots, que després hi ha reunions, que s'ha d'organitzar, tot això la gent doncs tenen una mica de por de dir, si jo no sabré fer-ho, si... Vull dir que... És complicat. El que sí que saben, el que vulgui entrar, que nosaltres, de la mida que puguem, podem tenir-los i donar-los un cop de mà. Un cop de mà amb el sentit de que nosaltres no estem tancats perquè pleguem deixar-ho estar, sinó que, si cal, sempre doncs, una mica d'ajut el podrien tenir. Vull dir que no... Bueno, ja és això, doncs, potser així dona una mica més de seguretat i transmet més confiança a aquestes persones que... Bueno, no jo sol, perquè jo, doncs, podríem dir, soc poc científic. En aquest cas, el senyor Oliver, que també sempre està disposat
col·laborar. El senyor Oliver, doncs, amb la senyora, la seva senyora, doncs, la Isabel, ens ajudaven, ens deixaven a la Casa Gran, Can Corbella, un lloc molt maco per poder fer les festes, i ells sempre han estat disposats a ajudar-nos, i, en fi, vull dir que amb això... I no crec, no hem parlat, però, si m'ho permeten, sense que ells ho hagin dit, jo crec que ells continuarien col·laborant d'aquesta manera, perquè nosaltres... Això va néixer arrel de que el seu fill va ser hereu. Vull dir, llavors, a partir d'aquí, o sigui, aviam, el que és l'associació, abans va tenir altres noms, com va tenir Comissió de Pobilles, com va tenir Foment de les Tradicions Catalanes. Per què? Perquè abans no hi havia junta, senzillament, en vista que es plegava, que es perdien les pobilles, doncs vam agafar-ho precisament amb les pobilles que sortien, perquè abans les pobilles es feia la junta de l'associació de veïns, doncs cada un presentava una candidata. Tots els veïns que hi havia, doncs una candidata de cada lloc. Llavors d'aquestes candidates es triava la pobilla. Primer va començar fent pobilla, després van fer pobilla i dames, després van fer pobilla i hereu, i després van fer pobilla i pobilleta, pobilla hereu i pobilleta, sí. Es van treure les dames, després va fer l'hereuet, vull dir que va sigut... Sempre s'ha mirat d'anar guanyant, no? I d'alguna manera, doncs, s'ha aconseguit. Estem molt orgullosos d'haver aconseguit el que hem aconseguit. Per què? Perquè hem quedat parats en el sentit de que hi ha persones que... O sigui, el món del pobillatge no és gaire conegut. Després, com que hi ha sortides que més o menys estàs obligat a anar, això sembla que condicioni. No, no té cap importància, perquè al final amb els pares que s'emporten els fills tant és anar a Camp Pau com anar a Camp Pere. Per què? La qüestió, l'important és que el fill se la passi bé i que puguin estar junts. Però, bueno, de vegades això, doncs, ha semblat que era una condició, que no volien estar ocupats, i això de vegades ha produït que n'hi havien canalla que tenien ganes de ser-ho, però als seus pares no els anava prou bé, i bueno, per això parlem dels petits. Sí, sí. I dels grans, doncs una mica també, a pesar de que nosaltres, amb els grans, sempre els que no han tingut medi de transport, els hem portat, els hem tornat, i bueno, hem fet molt normal. Nosaltres estem molt contents de Cardedeu en general, vull dir, a pesar que és una cosa que no es coneix massa ni té massa... Hi ha hagut moltes persones que ens han col·laborat, moltíssimes. Unes a nivell directe i d'altres indirectament. El qual jo, doncs, estic molt orgullós i des d'aquí els dono les gràcies perquè, de veritat, que s'ho mereixen. Clar, és que és això. La darrera pregunta anava una mica per tot això, que des de l'entitat, quina percepció està del poble? És a dir, com es creu que el poble, doncs, veu aquesta entitat, tot el tema de les pobilles, com es rep a Cardedeu? Bé, perquè fa gràcia que quan... O sigui, tothom sembla que li passa una mica això, les pobilles i tal, però hi ha un sector que era curiós perquè quan fèiem l'elecció de la pobilla en l'embalat o en la carpa, resulta que quan anàvem fent l'elecció, l'embalat estava ple. Quan havia fet l'elecció, doncs l'embalat quedava buit. Vol dir que hi havia molta gent interessada, no? Sí. Però interessada entre cometes, vull dir, perquè els agradava saber qui surt i tot això, però en canvi, l'hora de la veritat, de vegades no hi havia tanta concurrència, podríem dir, no? Però bueno, en general, doncs, estem molt contents, molt agraïts de tota aquella gent que han treballat amb nosaltres i per nosaltres, i de veritat que els hi agraïm moltíssim perquè entre tots hem arribat on hem arribat. O sigui, no és mèrit de l'entitat, sinó el mèrit de totes aquelles persones que directe i indirectament han participat en la festa. Doncs molt bé, nosaltres ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, Miquel, doncs, per ser aquí amb nosaltres i per explicar-nos, doncs, tot això, l'evolució de l'entitat, doncs, això del pobillatge aquí a Cardedeu i una mica, doncs, l'estat actual. Nosaltres ho deixem aquí, ens tornem a trobar el dilluns vinent i us hi esperem. Bona nit. Bona nit.